Bé, doncs sembla que hem pogut solventar aquests problemes tècnics. Després de l'entrevista continuarem amb la normalitat del cardà informatiu, però permeteu-me que saludi a la Clara Mas, a en Francesc Luquetti, moltes gràcies per ser aquí. Com dèiem, aquest dissabte tenim una gran cita al Centre Cultural de Cardedeu per rendir homenatge a l'Ovidi Montlló, el cantautor valencià, doncs, que, com diem, fa 20 anys que va, marxar de vacances. Uh, eh, dèiem, dues persones tenim aquí molt implicades que han treballat de valent des de fa molts, moltes setmanes i mesos, però avui, per exemple, en perspectiva de dissabte, en què heu pensat, què heu fet feina, diguéssim, concretament, què us ha vingut al cap avui sobre el funcionament, el bon funcionament i l'èxit de dissabte? Mira, jo avui, per començar, avui he rebut l'exposició que, que demà muntarem a, a la biblioteca, que ens l'ha portat la gent de, de Som Països Catalans, i ara mateix la tenim allà guardada per desembolicar-la demà i poder-la muntar a tota la biblioteca, que a més la muntarem amb una exposició que té un apartat carradeuenc de l'Ovidi al nostre poble. Tu, Francesc, quin, quin pensament t'ha vingut de dissabte avui? Jo que, que, de treballar més els textos que de dia. <ríe> <ríe> no fos cas que... <laughs> que tinguem un blancasso. Sí, això mateix. <laughs> això mateix. Tens uns dies, tens uns dies. Uh, uh Fa temps això dèiem que l'espectacle les, bueno, es va anunciar, crec que la rebuda al poble ha estat eh, força increïble. Primer de tot, per l'espectador, queden entrades? En queden, en queden. En queden. queden poques, bueno, una quarta part, però, però bé, en queden, en queden. Doncs vinga, comencem endinsant-nos amb la figura de l'Ovidi, a qui fem homenatge. Què tenia l'Ovidi, la seva trajectòria, perquè 20 anys després encara eh, encara recordi i encara hi hagi aquest, aquest gran impuls per voler dedicar-li un gran espectacle com el de dissabte? No, no sé, vull dir, és que de, de l'Ovidi hi han tantes coses i jo, per mi va ser com un germà gran, com si diguéssim, eh, des de que va acabar l'Emili i va venir a Barcelona a viure i tal i tot això, es va posar a treballar amb una feina que li va aconseguir el meu germà Antoni, després es va ficar a fer teatre amb el meu germà Fred i amb mi, i amb, i amb l'Antoni també, en la Pipironda i amb el Camaleó, que fèiem pues, teatre clandestí, perquè els fèiem en els bars, els fèiem en, els, en les parròquies, allò sempre, sempre de magatotis, espectacles sobre el Vietnam o sobre l'Orca o coses així i, i vull, vull dir era una persona que, a veure, jo el que destacaria d'ell és que és, és la seva consciència de classe, però que era, no era res impostat ni res, era, era una cosa natural, suposo que per als pares que havia tingut, que ja l'havien educat així, no? vull dir, en l'anarquisme i en, el, en la lluita social i tot això, però d'una manera molt, eh, molt, lligada a la terra i lligada a la realitat quotidiana, no, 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 no eren textos teòrics ni, ni, ni de marxisme i tot això. Això no vol dir que ell no, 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 no s'espavilés amb, amb, amb llegir textos teòrics i tot això, però és que, però és que no ho necessitava perquè, perquè és que li sortia de l'ànima, li sortia de l'ànima, vull dir, immediatament eh, es posava en la posició del més dèbil, es posava en la posició vull dir, del, del que, dels, dels que lluitaven, això era una cosa que amb ell li era supernatural. I era un gust estar amb ell perquè sempre tenia les antenes posades i quan tu la cagaves t'ho deia, eh? I, i esclar, doncs era d'agrair, no? Era d'agrair. Jo me l'estimava molt a l'Ovidi, vull dir, sempre estava per casa, venia a tots els Nadals, eh, a... estaven aquí, pues, pues mira què havia de fer, pues anar a casa a Sloqueti, no? <laughs> sempre un plat d'espagueti sempre el tenia a la taula. Clar, ah, però tu que tenies aquest lligam més, més estil estret i que ho viuràs, imagino, dissabte amb una certa emoció, tu creus que aquesta emoció o aquest sentiment es transmetrà dissabte amb tots aquests recull de perfils? que heu recol·lectat? És que el dels perfils de l'Ovidi és que no te'ls acabes mai, és que els té tots, l'Ovidi. Vull dir, tu agafes els seus textos, les seves cançons, i qualsevol lluita que hi hagi, qualsevol moviment que hi hagi, reivindicatiu, tal, s'ajusta amb una part de la seva de la seva discografia, no? Diguem-ne, no? Vull dir, amb les lletres de les seves cançons. Qualsevol cosa que toquis, qualsevol, uh -huh. pots trobar la cançó adequada, no? o la frase eh, fantàstica, vull dir, que, que ho il·lustra i que, i que d'alguna manera ho retrata amb, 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 amb quatre paraules, no? Vull dir, és que és, que és, és una cosa increïble, jo. Eh, per això suposo que, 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 ara, vull dir, passats els anys, vull dir, la gent l'ha anat redescobrint i revaloritzant i, i, i tornant a posar el candeler i al carrer perquè és que perquè és que és plenament vigent sempre. Vicent, no, no, anava a dir que per això suposo que també que tota la gent que vindrà es pot agafar una cosa o altra mm -hmm. en una paraula concreta, en una cançó concreta de l'OBDI i jo crec que sí que es transmetrà aquesta emoció que, que ens desperta a tots els que l'hem els que sentit, els que els vam el conèixer, el mm -hmm. els que l'estimem, perquè realment nosaltres hem hem proposat poques cançons, moltes cançons, la majoria de la gent que vindrà l'ha triat ell. Uh -huh. I llavors també fa que hi hagi aquest punt de, de lligar amb la cançó o el poema que has, que has triat. Clar, dèiem això, que seguia, seguia vigent, que seguirem relacionant amb, amb aquestes uh, col·laboracions doncs, que algú s'ha fet molt seu. Um, I evidentment hi ha el fil conductor, sabem que és la, la gran figura d'Ovidi, però com hem fet que perquè totes aquestes col·laboracions tinguin un fil uh, d'aquest dissabte, com, com ho lliguem tot plegat? No ha estat fàcil, eh? Hem, hem estat moltes hores i, i molts dies intentant trobar una espècie de lligam que, que ens funcionés. I llavors nosaltres hem partit molt de, de, dels audiovisuals, hi haurà, hi haurà imatge, hi haurà, hi haurà so, i també hem dividit potser una mica el, el totes les intervencions com en tres blocs. Hi haurà un bloc que serà l'Ovidi més, més íntim, amb les cançons potser més lligades a, al seu poble, més, més, més això, més caliu, més, més íntimes. Llavors hi haurà un bloc de l'Ovidi poeta, l'Ovidi actor, i el tercer bloc serà el, serà el bloc més combatiu, que acabarem ben amunt, diguéssim. Una de les coses que, que val la pena comentar d'aquest espectacle és la participació de talent local de, de Cardedeu, més enllà de, de, grans noms també que participen. Per exemple, les corals, no? que, que també formaran part d'aquest espectacle. Comenteu-nos una mica quin rol tenen aquestes corals. A... No, a les corals no els hem donat una, una tasca fàcil. A les corals sí que elles, de fet, hem fet, és, ha sigut una mica intercanvi de proposta i tal, però adaptar-lo a, a cant de coral no ha estat fàcil. Jo crec que ens sorprendran. No us diré les cançons perquè, perquè ho heu de descobrir vosaltres dissabte, però, però jo penso que, que, clar, la majoria de grups que vindran, de, tant dels que s'hi dediquen professionalment, com són, són una o dues persones dalt de l'escenari, clar, amb la coral veurem 30 40 persones cantant una cançó de l'Ovidi al mateix moment, i això jo penso que pot, pot ser molt interessant de, de veure. Diguem, si us sembla, alguns noms de, dels artistes que passaran, que us faci especial il·lusió o que hagueu vist l'esquetx o la seva part eh, i que us hagi causat una atracció especial, per dir-ho així. Alguns noms que, de la gran llista dels que actuaran dissabte, perquè la gent vegi que realment vindrà, hi ha un gran ventall. A l'apartat de músics vindrà, vindrà Feliu Ventura, vindrà Bercel, vindrà la Maritxell Janer, també vindrà l'Arturo Gai amb un, amb un trio que ja va estar al Tastautors l'any passat, o sí, oi? L'any passat, uh -huh. que es diu Gràcies Ovivi, que és el de, que són els que venen de, la, de les Terres de l'Ebre. I al camp dels actors tindrem dos membres Luquetti, uh -huh. la Mònica i el Francesc, vindrà l'Eduard Fernández, i bé, la tira... La Carme Sansa, sí. el, el Xavier el Ripoll. Ripoll en Xavier Ripoll, més, sí, home. La, la, Rosa Vila. La Rosa Vila, que també és d'aquí, d'aquí de Cardedeu. No sí, sé, ara, uh igual ens deixem noms i em sap greu. Sí, de... La... tanta llista. Tanta llista. Jo crec que ens... ens... Hi haurà en Ferran Tosquelles, uh -huh. que és un noi d'aquí de Cardedeu, que ve uh -huh. amb el José Insua, que l'acompanya a la guitarra. Aquesta també, col·laboració és, uh -huh. és especial, perquè són, són gent del poble que ens dona un cop de mà. I jo crec que... Potser ens deixem algú, però no. ja ho descobrireu dissabte, que també si és la no, gràcia. Que facin una recerca a Google, sí. és màgic. Um, dèiem també això, so, que ens ha quedat en aquestes disciplines que comentàveu, no? a més de vida reivindicativa, teatre, cançó... I a la vida quotidiana, en què creieu que l'Ovidi es fa present, per dir-ho així? Què ens ha quedat d'ell? Uh, què ens ha quedat? A on? En la societat? Sí. A, vull dir, en el país? Sí doncs eh, jo penso que, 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 que aquest esperit, diguem-ne, de lluita d'alguna manera ens ha quedat i, i ha, i, ha, trobat seguidors, no? Vull dir que ell de vegades es desesperava una mica, eh, l'Ovidi era molt cunyon, eh? Vull dir, és una part seva que oblidem perquè, però jo me'n recordo que se'm fotia de tot, vull dir, tenia una gràcia extraordinària. Era molt seriós, eh? O sigui, aparentment era molt seriós, però de vegades fotia una conya que, que... que, que Això, aquesta part també, vull dir, que sabem d'alguna manera um, ser seriosos, però al mateix temps ser lo suficientment crítics amb nosaltres mateixos com per no sacralitzar uh -huh. res, diguem-ne, no? ser capaços pues, de, de, de veure també els nostres defectes i quan, quan fiquem el rem i totes aquestes coses en un Doncs per acabar us demano un exercici de, de síntesi gairebé impossible, uh -huh. perquè si ja és difícil resumir trajectòria en un espectacle, eh, una tria de, de versos, que, que vosaltres us, us hagueu fet personals o que siguin especials per a vosaltres o que, bueno, això, que, que creieu que tinguin una força especial que tant per resumir l'espectacle com per resumir la, la figura d'Ovidi amb quins versos vosaltres us quedaríeu? Jo aquesta sí que per sort <laughs> la puc perquè mirant i remirant sí que apareix una frase que és, serà un dia que durarà anys que jo penso que, que pot resumir molt bé el que, el que serà dissabte i jo

fins que torni el bon temps, tot el que tingui casa, eh, que, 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 que foti el, el camp... que cotxe, que foti el camp corrents... El bueno, això és una alegoria... Sí. És una demó un, de... Moda. És, és una alegoria de, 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 de les vagues i de les manifestacions i de, i de sortir al carrer, de, de la necessitat que la gent no s'apoltroni i que lluiti al carrer. Doncs esperem sí. això, que segueixin lluitant i una de les maneres de lluitar que també sigui acostar-se al Centre Cultural per reviure la figura d'Ovidi. Moltes gràcies per ser aquí, mm -hmm. per haver-nos fet aquest testet <laughs> espontani. <Musical. laughs> I nosaltres, doncs, amb el ferm consell de, de que aneu aquest dissabte al Centre Cultural de Cardedeu, reprenem l'actualitat, repesquem la notícia que ens havíem quedat abans a mitges, amb les jornades europees del patrimoni, perquè dèiem que també se celebraven més enllà de Cardedeu a Sant Pere de Vilamajor, on allà els nens...